Bé, bon dia i gràcies per la vostra assistència. Com es deia ara, contents que haguem fet ple i que malauradament haguem hagut de tancar les inscripcions perquè si no, no hi cabíem, aquest espai prou singular i prou especial. Sí que és veritat que hem hagut de moure la data perquè l'havíem posat en una setmana que finalment va ser moguda i que per tant vam entendre que ho haguéssim de poder fer d'una manera més tranquil·la i més reposada. Jo també vull agrair la feina que hi ha al darrere d'organitzar això, ja es va fer l'any passat, però ara aquest any hem volgut donar un impuls una miqueta més gran, i agrair sobretot la feina, evidentment, de la directora general de Comerç i del seu equip, i també per la part que ens toca a nosaltres també com a departament, per la part de consum, que l'any que ve ja vindran a casa vostra a veure-us si ho feu bé o no ho feu bé. Però en tot cas això avui no en parlarem. Sí que és veritat que els mercats municipals jo crec que és un tret característic del model de comerç del nostre país. I és bo posar-lo en relleu perquè moltes vegades no és prou conegut. De fet, som els precursors, diríem d'alguna manera, de les àrees comercials, i per tant és bo que la gent conegui la feina que es fa i per què i quin sentit en tenen. No? És una xarxa molt important, realment. És el que nosaltres entenem i crec que molts dels responsables municipals entenen que és d'alguna manera un nexe, una manera de fer cohesió social i territorial. Nosaltres treballem sempre sota aquest objectiu. Som gent de territori i per això la propera jornada no la farem a Barcelona, encara que ells no ho sapen. Ja ho dic jo que no la farem a Barcelona. Ja a Sant Cugat, Barcelona, potser que ja n'hi ha prou i que marxem, que Catalunya és molt gran, és molt rica i que per tant també és bo que en tot cas que els d'Amposta i els de Girona en lloc de venir, que potser ens hi acostem nosaltres, tampoc passaria res. I com us deia, per nosaltres és una peça clau els mercats municipals perquè ens ajuden a fer allò que els catalans sabem fer d'alguna manera natural. Aquesta activitat, aquesta emprenedoria que la portem a la sang, aquesta manera de tirar endavant els pobles i ciutats, per aquells que entenem que el comerç és algo més que una botiga, és quelcom més. I és probablement allò que arrela la gent al territori i allò que fa possible que molts dels pobles no perdin la seva identitat. Us ho diu algú que en la seva època territorial i del món local va fer una aposta decidida pel mercat municipal. Probablement per això no sóc alcalde, però en tot cas en aquell moment varen prendre la decisió de que si volíem tenir un teixit comercial potent en un municipi proper a Barcelona i que lluités en contra de les, millor dit en contra, que lluités amb les àrees comercials o amb les grans superfícies, vam entendre en aquell moment que necessitàvem tenir un mercat municipal fort i potent. Així vam fer una aposta per enderrocar el que a l'antic hi havia, parlo de Vilassar de Mar. Vam fer durant uns quants anys un mercat provisional que molts deien que probablement ja podia haver-se quedat de definitiu i que després vam fer un mercat del qual jo crec que en general podem dir que el resultat va ser prou satisfactori. La gestió, la manera de portar-lo, cada municipi té la seva vida i té la seva història, però sí que és veritat que tenen un nexe comú, que és aquesta necessitat d'oferir un servei de proximitat a la nostra gent. Jo espero que avui la voluntat que tenim d'intercanvi, de conèixer experiències, us serveixi bàsicament a vosaltres per poder anar avançant en aquest camp de la innovació, en aquest camp de la modernització i de l'adaptació als nous hàbits de consum. Això després ens en parlaran algun ponent, perquè és veritat que, malgrat que tingui molta tradició i que estigui molt arrelat en el nostre país, cal que siguem conscients del que ens ve a sobre. Aquesta anomenada revolució 4.0, que també
encara que de vegades sembli que queda lluny, també afecta el sector del comerç. I per tant serà bo que pugueu aconseguir fer intercanvi d'experiències, d'adaptacions, de fórmules diferents i que us permetin millorar amb el vostre dia a dia. Perquè en el nostre cas, al nostre país, i això és un tret diferencial, que en tenim més de 168 en 23 comarques i 92 municipis. Això és un bon reflex d'aquesta dispersió territorial. I no oblidem que aproximadament entre llocs de treball directes i indirectes estem parlant de gairebé 40.000 persones. I per tant, té un pes molt important sobre la nostra economia i sobre el nostre dia a dia. I és un model arrelat, amb molta història. Des del primer, des del de Santa Caterina, que ja fa uns quants anys, més de 170 anys que es va inaugurar, fins al darrer, que em sembla que és el de Montgat. Anava a dir del Maresme, però està allò quasi a la frontera i no sé si em sembla que un dia d'aquests se'ns els quedarà l'àrea metropolitana. Però en tot cas, és una mostra més de que per molt a prop que estiguem dels grans nuclis, també els mercats municipals tenen vida i tenen sentit. I és per això que jo crec que és un model que ha perdurat durant tants anys, precisament per aquest sentit que té de vocació territorial i de cohesió del territori. Però és veritat que, com passa a qualsevol empresa, no ens en podem adormir i per tant, un dels objectius d'aquestes jornades d'avui és precisament que puguem conèixer de primera mà cap on van les tendències de consum, cap on van els trets, cap on ens podem adaptar, qui ja ho ha fet, i en tot cas si ens poden servir d'exemple per poder nosaltres millorar el nostre model de negoci i la nostra estructura. I permeteu-me només que acabi demanant-vos implicació en aquests reptes que de ben segur tots teniu presents, que tots heu sentit a parlar, però que ens interpel·len com a societat en moments molt complicats. És veritat que no és fàcil treballar en una situació en la qual hi ha una certa inestabilitat, un cert neguit, i això n'hem de ser conscients i hem de saber interioritzar-lo. Però en tot cas, nosaltres des del Departament d'Empresa sempre demanem el mateix. Us demanem que ens ajudeu, us demaneu que seguiu aixecant la persiana cada dia, i que malgrat les circumstàncies i malgrat tot el que pugui haver, no ens feu triar. Nosaltres som dels que creiem que tenim tot el dret a defensar els nostres ideals, les nostres llibertats, però que alhora també som els ferms defensors del model productiu i del teixit productiu del nostre país. No és incompatible i per tant no volem triar, volem treballar i volem fer-ho possible, la defensa de les nostres llibertats i la defensa del teixit productiu. És un fràgil equilibri, estic d'acord, però en tot cas aquest és el nostre objectiu i la nostra manera d'enfocar aquest model. Per això seguim treballant, seguim governant, millor o pitjor, per molt que es digui, seguim estant al peu del canó, seguim treballant en fent iniciatives com aquestes per intentar ajudar a que entre tots plegats siguem capaços de fer un país millor. Que tingueu una bona jornada, que en traieu molt de profit, que de fet això es tracta, i que si és així l'any que ve en algun lloc del territori ens podem tornar a trobar. Gràcies.